De moment, l'Àsia del Sud hi està molt ben representada, però s'incorporarà l'Àsia de l'Est, la Xina, però l'Àsia del Sud, tant la Índia com el Pakistan, com Bangladesh, com Nepal, són gent molt, molt activa, fins i tot els taxistes, que són... Hi ha 1.200 taxistes, són majoria pakistanesos, alguns indis i alguns de Bangladesh, no? No, Índia i Pakistan. Doncs aquests són un 10% de tota la flota. Sí. I cada dia més i més. Y cada día mes y mes. Hay 80 o 800 más o menos mes que están subiendo para sacar la licencia. Ja n'hi ha 50 en Madrid que ja tenien propietat de taxi o llicència. Propietat, ja? Sí, sí, ja propietat. 50%. No, 50. Però bueno, i molts que estan treballant en aquesta línia. I l'associació aquesta, aquí, és bonic. Y pronto la Asociación Catalana en Guatemala internacionalmente estamos trabajando en el ahí sí quiero conocer a nosotros, que intentamos que es para ustedes, para que... Sí, fantàstic, molt bé. Guardeu-li per això, no vull després que n'hagi anat. Ja va Perfecte, moltes gràcies, ara ens veiem. Això, que ja li donaré alguna del seu dia. Què tal? És la Federació Catalana de Pakistaneses. Perdó, El secretari general de l'Emergència, el Pujol, Tariq Abbasi és el president de la Federació Catalana d'Entitats Pakistaneses. Aquí esteu juntament amb el críquet, no? 18 clubs de críquet que tenim, com es diu, Unió Esportiva Catalana de clubs de críquet. Sortim ja aquí o no? Surt Catalunya ja? Encara no hi deu sortir. Encara no. El del críquet ara ho estan organitzant, però aviat presentaran papers per ser federació. I després vindrà el de Capbadi, que és aquest altre esport, saps? Tipus lluita lliure de l'Àsia del Sud, es diu Capbadi. Un esport que reuneix 5-10.000 persones un diumenge aquí a Santa Coloma o a l'Hospital. Capbadi. És una espècie, expliqueu-ho, és com una lluita... Greco-romana, és una Sí, lluita grega. una lluita d'aquestes, tipus lluita greco-romana. Sí. Jo diria que és un tocar i parar. Sí, és complicadíssim, però vaja. Han de mirar que un no entri al camp de l'altre, s'han de tocar, punts, s'hi poden passar. Però és un esport que té molts seguidors, també. Fantàstic. Digue'm. Fins ara. Ens veiem. Fins ara. El que volíem dir és que aquesta fundació no ha nascut d'un dia per l'altre, aquesta fundació ja fa temps que està treballant i sobretot el que és important, i per això ara us presentarem un vídeo, és que aquesta fundació neix de la feina feta des de la Secretaria d'Immigració del partit en els últims 3 anys. És per aquest motiu que ara us passarem un vídeo amb algun dels moments més importants d'aquest acte, entre ells la foto que hi ha allà, que va ser el primer acte el 3 de novembre de 2008, on el president, que encara no era president, com a secretari general de Convergència, ja va explicar les propostes d'immigració, de cohesió i de nous catalans al davant de la societat catalana. Avui volem fer un pas més, Convergència fa un pas més fort creant aquesta fundació per poder seguir treballant des del voluntariat per una societat amb igualtat de deures, de drets i d'oportunitats. Per tant, moltes gràcies a tots i endavant el vídeo. Vull agrair la vostra presència, però sobretot us vull agrair una altra cosa. Us vull agrair tota la feina que feu cada dia perquè les coses a Catalunya, que és casa vostra, vagin millor. Jo sé que aquesta és una feina que no és fàcil. A vegades no és gens fàcil. Però és una feina que l'hem de fer i que s'ha de fer. I que com millor la fem, aquesta feina, millor ens anirà a tots plegats. Que acompanyem junts aquests catalans nous a conèixer un dels símbols
importants sentits de la nostra pàtria. Aquest és el lloc del sacrifici dels catalans, però aquest també és el lloc del compromís dels catalans amb Catalunya. Hem de tornar a reconciliar els joves que ens dediquem a la política amb els joves dels moviments socials, associatius, estudiantils, fins i tot en els moviments alternatius. Ens hem de tornar a reconciliar. Els joves d'aquest país ens interessa la política. Hem de trobar les maneres per fer-la. Per tant, moltes gràcies a tots. A Catalunya només et sents estranger si realment ho vols ser. Perquè si no vols ser estranger, et sents català. Sempre i quan assumeixis aquests valors de la catalanitat i te'ls facis teus. I evidentment entre aquests valors o entre aquests signes, ho deia també abans, em sembla que ha estat l'Àngel Colom, entre aquests valors i aquests signes també hi ha els costums i també hi ha els signes d'identitat d'aquest país que és el nostre. I un dels signes d'identitat fonamental, òbviament, com es deia abans, és el català. Bon vespre. Bon vespre a tothom. President Artur Mas, Oriol Pujol, secretari general de Convergència, senyores i senyors. És un moment important per mi, segur, per molts de nosaltres que esteu aquí també, perquè és la feina de molts anys ja, que ara eclosiona en una nova etapa, un nou començament, en un espai que ens permetrà continuar, millorar part del projecte del catalanisme, l'encaix de tota la gent nova que en els últims temps ha arribat a Catalunya, l'encaix a Catalunya. I aquí el president Mas, Oriol Pujol, han pogut saludar a tots els projectes, tots els directors, directores. Aquesta és una casa oberta, ja ho sabeu, on un centre de coneixement, almenys ho intentarem que ho sigui, un centre d'elaboració de polítiques i de propostes estratègiques en immigració, en acollida, però també en propostes d'integració, o si voleu, d'identificació.